Bon dia a tothom, benvinguts en aquest Sant Jordi virtual. Sabem que a tots ens agradaria molt celebrar-ho junts a l'escola, però com que no és possible, aprofitarem la tecnologia i us oferirem la versió virtual de la nostra 14a Festa de la Llengua i la Cultura Catalana. En primer lloc, i com sempre, felicitarem els Jordis, que ara així em venen al cap en Jordi Sagristà, en Jordi Coll, en Jordi de Manteniment, a Colobrans i un piló de Jordis que tenim repartits per les diferents etapes de l'escola. I per fer-ho, els hi dediquem a tots ells una versió bibliogràfica de la llegenda de Sant Jordi. Aquesta és la història de la llegenda de Sant Jordi i el drac. Hi havia una vegada, en una època en què hi havia molts castells medievals, i molts cavallers que vivien en aquests castells, en què es contaven històries guillades de princeses i cavallers. Com aquesta que us explicaré ara, que va aparèixer un drac que tothom pensava que no tenia foc. L'arribada del drac a la vila medieval va crear un niu de problemes, perquè aquell drac s'ho menjava tot, els bebès animals i el que trobés. Nyam, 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 nyam! Allò era una ruïna per tots els pagesos del poble, que ja no sabien com havien de mantenir les seves granges. És per això que endevinaràs què va passar a totes les granges. Els pagesos van dir ben alt i ben fort que no hi ha dret! No pot ser que ens quedem sense animals! I el que van fer va ser que es van tornar rebels i no penseu que va ser una rebel·lió d'estiu. El rei va dir que tenia una solució. Farien un sorteig i ara que ja no tenien res més, li donarien cada dia al drac una persona per menjar. La vigília del primer sorteig, l'hereva, filla del rei, que era molt i molt i molt lleial al seu poble, va decidir que canviaria el curs de la història. Va canviar tots els papers que hi havia dintre de la caixa perquè d'aquesta manera ella fos l'elegida. El seu pare, quan ho va veure, era un pare que es va quedar sense veu perquè li semblava terrible i que era una ridícula idea no tornar-la a veure. Però clar, aquí és on comença la nostra hora d'aventures. El rei va tenir la brillantíssima idea d'anar a demanar pel cavaller de la carreta, que havia sentit a dir que era l'home més fort del món. Però tenien un petit problema. Aquest home era estranger i l'havien d'anar a buscar molt lluny on només s'hi arribava amb una brúixola daurada. Amb la brúixola daurada van arribar fins al regne perdut, on el secret dels cavallers estava sempre present. Aquest secret consistia en la manera de matar l'últim animal salvatge que tenia ales de foc. Aquest era el drac malvat que s'havia emportat la princesa. Resulta que la princesa era la presonera del monstre. Per tant, hi havia una princesa en perill! Era quasi com tenir la vella i la bèstia, perquè aquell drac tan gran i que tothom pensava que no tenia foc, era més lleig que un grúfal. I el cavaller, quan va ser allà, no les tenia totes i no sabia si havia de lluitar amb ell o no. Així que va anar a visitar la Perla i la domadora de dracs perquè li ensenyessin com ensinistrar un drac. El que passa és que aquell drac feia cara de gos i no es va deixar ensinistrar. Va ser aquí, quan Sant Jordi va tenir molt clar que si no s'enfrontava ell mateix amb el drac, no el podria vèncer. I així va fer-ho, va clavar-li l'espasa, va barrejar la sang i de la sang del drac va aparèixer una rosa. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.
i els Jordis, espero que passeu un bon dia, i després la meva recomanació. Doncs bé, la meva recomanació és un clàssic de la investigació. Sherlock Holmes, un personatge que va ser creat per Sir Arthur Conan Doyle a finals del segle XIX, però que encara té vigència avui en dia. Fixem-nos que encara se'n fan pel·lícules i se'n fan sèries. Bé, espero que us agradi. Bon Sant Jordi. Avui us vull recomanar un llibre que es diu El Codi Indesciferable i crec que us pot agradar molt perquè és d'acció, d'aventures, de misteri... Bé, aquest llibre va de dos amics, que són l'Emily i en James, que els agrada molt la lectura i els misteris. I troben que hi ha un codi, que és el codi indesxifrable, i immediatament el volen desxifrar. Aquest llibre crec que us pot agradar molt i us divertireu molt llegint-lo. Hola a tots i a totes, jo us vull recomanar aquest llibre que es diu Contes de bona nit per a nenes rebels. A mi m'agrada molt perquè explica la vida de 100 dones que van canviar la història simplement per la seva manera de pensar. Bon dia! La meva recomanació per aquest Sant Jordi és aquesta. La ridícula idea de no volver a verte. Aquí la Rosa Montero explica la vida de la Marie Curie, però no només des del punt de vista científic, sinó des del punt de vista com a dona i les seves relacions. Feliç Sant Jordi! Hola, us vull recomanar un llibre que és Sonrié. Va sobre una nena que cau i es trenca les dents i tot el llibre va sobre ella. I és una novel·la gràfica i està fets amb fets reals. Espero que us ho llegiu. Hola, què tal? Mireu, sóc aquí, ja ho veieu, ben envoltada de llibres perquè m'encantaria recomanar-vos un parell de llibres de lectura. Val? Són de la mateixa escriptora, de la Laura Gallego García, que a mi m'agrada molt, i us recomano que els llegiu. Un és L'emperadriu dels eteris, que és aquest d'aquí, i l'altre és Allà on els arbres canten. Vinga, nois, bona lectura aquest dia de Sant Jordi. Aquest dia de Sant Jordi tan estrany, d'aquest Sant Jordi en confinament, però bona lectura. Hola, us recomano aquest llibre, La porta dels tres panys. Us recomano aquest, com els altres dos. És un llibre que parla sobre física quàntica i a mi em va encantar. Bon dia. La meva recomanació per aquest Sant Jordi és Mites, de Stephen Fry. No sé si coneixeu aquest autor, potser el coneixereu més aviat per les seves pel·lícules, perquè ell és un actor de cinema anglès, sobretot fa gènere còmic. Per què recomano aquest llibre? Doncs, de fet, és la recomanació d'una recomanació. A mi també me'l van recomanar, me'l va recomanar un company de l'escola, en Jordi Sagristà, i va fer molt ben fet, perquè és una lectura fàcil, entretinguda, divertida, i en el qual doncs, coneixes, i gràcies a la qual coneixes la mitologia, en aquest cas grega. No? Considero que és important tenir una certa noció sobre mitologia, sobretot perquè sou profe de llengües, però a més perquè és el bressol de la nostra cultura. Per tant, us la recomano i desitjo i espero que la gaudiu tant o més que jo. Gràcies a tots els que ens heu recomanat llibres i ara que ja hem felicitat els Jordis. Hem compartit propostes lectores, és el moment de gaudir d'una prosa poètica espectacular que ens va escriure en Roger, que ara fa tercer d'ESO a l'escola. La Carla li ha posat veu, alumnes d'ESO li han posat imatges i color, la Maria li ha buscat una música i en Delfí ha fet el muntatge. El text que escoltareu reflecteix l'esperança, el desig, el somni que tots tenim perquè la vida sigui molt millor. Perquè somiar en un món millor ens fa ser més humans. En tots vosaltres, si tingués. Bon dia. I després la meva recomanació. Ai. Doncs bé, la meva recomanació... Perdoneu, eh?
I si tingués ales? I si algú em donés la possibilitat de tenir-ne? Crec que seria un avantatge molt gran. Podria volar, no anar en cotxe, sentir el suau vent de camí a l'escola. També podria anar de viatge per tot el món, sentir-me lliure mentre volo, despreocupant-me de tot durant aquell moment. M'agradarien les ales de color i de plomes, també suaus i esponjoses que em permetessin abrigar-me durant les nits fredes i em permetessin volar molt alt i observar la terra des d'allà. I si pogués nedar com un peix, sense cansar-me, poder respirar sota l'aigua, poder nedar fins al fons i a través de mars i oceans, rius i rieres, per les profunditats i les superfícies, al voltant d'illes solitàries o de barreres de corall. Nedar en solitari, contemplant els paisatges submarins, o fer-ho en un gran banc de peixos, o saltar per sobre les onades, o endinsar-me dins d'una fossa marina, nedar fins a l'infinit. I si pogués córrer com un guepard, que és l'animal terrestre més ràpid del món, poder córrer per la sabana sense que ningú m'atrapi, amb un camuflatge tan bonic com el seu. Sé que mai podré tenir cap d'aquestes qualitats, però almenys tinc la capacitat de somiar-hi i d'imaginar-me com seria. Gràcies a tots els que han fet possible aquesta lectura d'aquesta prosa i ara sí que estem ben ambientats de Sant Jordi, però els Jocs Florals de l'escola i la Festa de la Llengua no serien la Festa de la Llengua si no donessin pas a Naita i en Miquel, els directors de l'escola, que ens diran unes paraules. Endavant, Ita. Bon dia a tothom. Un Sant Jordi confinat. Com viure'l? Hem de buscar l'essència de Sant Jordi i veure si és possible. Què serien els ingredients de Sant Jordi? Un drac? Tenim un drac? I tant, tenim un coronavirus? I el cavaller? I deixeu-me dir, la princesa, tenim cavallers? No només tenim cavallers i cavalleres. Tenim molta gent, dones i homes, que lluiten per curar, per acompanyar, per prevenir, per descobrir, per protegir. Tenim roses i llibres? Ai, poder no. Però, que ve la pregunta? Tenim a qui regalar un llibre o una rosa? Sí. Aquests dies, més que mai, hem descobert com d'important és sentir-te acompanyat, estimat i agraït. Us demano que avui, sense rosa, amb rosa, en llibre o sense llibre, digueu a tothom que els estimeu, perquè això és important. I avui, la meva rosa, que volta per aquí darrere, és per tots vosaltres, per dir-vos que us estimo, que us enyoro molt i que tinc moltes ganes de tornar-vos a veure a l'escola. Molt bé, ara té la paraula en Miquel, que suposo que ens voldrà dir alguna cosa també. Endavant, Miquel. Bé, bon dia a tothom. Jo sempre em toca parlar després de la Ita i sempre dic que el mateix després de tan sàvies paraules em queda poc per dir. Jo només puc, més que dir coses, expressar-vos un sentiment que és el de que us trobem molt i molt a faltar. Voldríem tornar a la normalitat de l'escola, voldríem tornar a ser com érem, voldríem tornar a veure'ns, voldríem tornar a compartir abraçades, a compartir petons, a compartir tot el que compartim normalment a l'escola. Desitjar-vos a tots que tingueu un bon Sant Jordi. Jo penso que és un Sant Jordi, és un Sant Jordi especial per a tots. Malgrat no podem fer totes aquestes coses físiques que tots voldríem, però sí que en el sentiment, que és una cosa que sempre portem a dins, la podem expressar i, com molt bé deia la Ita, sabem aquí expressar aquests sentiments a través del llibre, a través de la rosa, i per tant espero que tots expresseu aquest sentiment d'amor i d'estima cap a altres persones. Per tant,
Que passeu tots una bona diada. Felicitats als Jordis, a les Georgines, i que gaudiu del dia. Moltes gràcies a tots i de veritat que ens fa molta i molta il·lusió tornar tots junts i tornar a compartir-ho tot. Gràcies a tots. Gràcies, Miquel. Gràcies, Ita. I arribats en aquest punt, només falta acomiadar-nos. Dir-vos que esperem tornar ben aviat a l'escola, desitjar-vos una gran diada i, per fer-ho, la Maria us dedicarà en directe i per tots vosaltres una peça musical. A reveure i fins aviat. Hola, bona dia a tothom. Estic molt contenta de participar en aquest acte de Sant Jordi virtual. Estic una mica nerviosa. I us dedico un tema que jo crec que és molt alegre i que és d'un dels grans acordionistes que tenim en aquest país, en Carles Valda. Per tots vosaltres. Bon Sant Jordi.